en marxa l'enregistrament i començarem aquesta sessió del seminari de sociolingüística i política lingüística del CUSC del curs 2023-2024. I avui estem molt contents de tenir amb nosaltres a Camil Marvin, que és doctoranda de la Universitat Oberta de Catalunya i en cotutela en la Universitat de Mons, a Bèlgica. Ella ara mateix forma part del grup Identicat de la Universitat Oberta de Catalunya i també del projecte Equilink, la secció catalana del projecte Equilink, que és, en el cas de Catalunya, sobre nous parlants en tant que agents de transformació sociolingüística a Catalunya. La seva recerca, la recerca de Camil, se centra en el cas de les comunitats escolars de la Vall d'Aran, per tant, la seva presentació sobre la política lingüística de les llengües minoritzades i el bé-estar, anirà sobre aquestes comunitats. Tenim moltes ganes de sentir-la també per un motiu lingüístic, i és que Camil farà la seva presentació en occità aranès. Per tant, estem molt contents de... Diria que és el primer seminari del curs que serà en occità aranès. Hem tingut algunes altres llengües romàniques, però la tercera llengua oficial de Catalunya encara no havíem tingut cap intervenció i, per tant, estem molt contents, molt agraïts. Després, a la part de preguntes, farem allò, una política multilingüe d'intercomprensió entre llengües romàniques i, per tant, Camil, també a la part de preguntes, occità, català, el que te vagi millor. Molt bé, doncs moltes gràcies. Camil, tens la paraula i endavant. Bon dia a tots i a totes. Ara compartisqui la pantalla. Ja de veure el públic, soc força contenta de veure a tantes persones. Hola, Rosa, soc força contenta de te veure també que pugui compartir el primer viatge, que pugui compartir aquesta meva recerca també a les persones que eren participants en la meva recerca. Visualitzar moda de pantalla sencera. Primer de tot, voleria expressar el meu agraïment en ta CUSC, la Universitat de Barcelona i a Beli per aquesta oportunitat de compartir aquesta recerca amb vosaltres i també per haver acceptat que jo la presenti en aranès. Cert, jo soc era presentadora, més consideraria aquest seminari com una producció col·laborativa. Demoraré les vostres idees, suggeriments i reflexions per amor et benestar, perquè que era transformació sociolingüística i un projecte col·laborador i col·lectiu. Qui sóc jo? I per què aquest seminari? És important que jo me presenti a tal que podàs comprendre la meva posicionalitat i com això s'hi manifestava en les meves donades. Jo sóc Camil Marvin, doctoranda, sóc nascuda i crescuda als Estats Units, en Texas, i els meus estudis de màster en França. M'interessava tot el temps era socialització dels mainatges en el context trilingües, les llengües minoritzades. Doncs, com ja havia conegut a la Vall d'Aran com a turista d'abans, me semblava el cas perfecte en taer etnografia sociolingüística. Doncs per a jo era una curiositat intel·lectual amb la meva recerca. Però per era gent aranesa, per els mestres, els estudiants, els meus veïns en Aran, sobtadament havia una texana a mi lideri demanant accés a les seves vides quotidianes, del son treball a l'escola. I jo sabia des de tu estem respectuosa d'aquesta acollida de tractar la meva presència en l'escola com les mestres, com a col·legues, com a companyeres. Eret que jo era neutra,
entre cometes, non pas aranesa, non pas catalana, non pas espanyola, també me donava per i privilegis en la meva producció de dades. Explique tot això perquè tiets en compte d'aquest anàlisi i també perquè pugats considerar i analitzar les persones en les meues que presentes en les meues donades, no com a objectes de recerca, sinó col·laboradors i col·laboradores. Per què aquest seminari centrat just en benestar? De cercadors, educadors, que som així, molti de nosati sejam entà transformar les injustícies sociolingüístiques que observam. En Aran, per exemple, cada curs hi ha més estudiants d'aranès, més aprenents, més acrònom vol dir que hi ha més usagers, evidentment. Per a causa ha de canviar. Jo crec que és necessari que pensem en projectes de revitalització de llengües que s'hagin de transformar totes les injustícies, no són que les que són lingüístiques. Sus un nivell més pràctic, com podem animar els autis a desenvolupar la consciència sociolingüística quan els seus propis besos materials i emocionals no se satisfan. Jo proposi el benestar com a forma d'assegurar que els besos de les comunitats escolars, de l'escola, les famílies, del professorat, siguin satisfetes perquè puguen imaginar nou i futurs sociolingüístics que s'avaloren totes les vides i totes les experiències. Digueu, no cal parlar massa de la Vall d'Aran, et que ja m'imagini i haverà consciència de territori amb aquest públic catalanoparlant. A la vegada parlaré un que des causes que jo trobi més pertinents al meu anàlisi. Hi ha força canviaments entre la temporada baixa i alta de la Vall. No som que dam era població de Raval, més particularment quan parlam de mobilitat laboral, de migrants que vien a Raval entre treballar i donques a les famílies nouvingudes en les escoles. Com veiem en les meues donades, açò porta implicacions sociolingüístiques també l'arribada de turistes, de migrants, els jovents i els monitors d'esquí, per exemple, que no parlen l'aranès. Més també porta implicacions materials, sobretot en habitatge, en allotjament i en preus de vida. Com vedets ací en aquesta notícia de Aran Notícies, Naut Aran és l'únic municipi català on l'habitatge supera els 5.000 euros el metre quadrat. Hi ha una crisi de veritat d'allotjament en el Val. També hi ha força diversitat lingüística i cultural. Hi ha comunitats de parlants d'àrab, de romanès, bulgarès, espanyol de Latinoamèrica. Acro és evident també en la demografia de les classes de les escoles. La relació política i històrica amb Catalunya és particular. Damb la meva etnografia, açò sorgit força, sostut d'un discurs de força mestres de que la Generalitat, el Departament d'Educació, no entén el cas aranès ni els besuns de Raval. També hi ha una paradoxa aranesa, si jo parli de gatekeeping de la política lingüística. La paradoxa d'aquest govern vol, dir que vol la difusió de la llengua aranesa, volen revitalitzar-la, mas el govern, el Consell, no vol deixar el control de la política lingüística ni de l'ensenyament de l'aranès. Per exemple, en l'escola d'adults, en l'escola d'idiomes, en Vielha, és professors aquí no han el permís d'ensenyar l'aranès. És un problema en què a punt que en so que tant les proves i certificats de l'aranès de sacar un B2 seu d'aranès,
Molta gent en Aran me parlava de la màfia aranesa en el Consell i la manca d'objectivitat en les proves de l'aranès. Fins final, som que hi ha escoles públiques en Aran, hi ha un institut en Vieja i diverses escoles primàries en Aval. Oficialment, l'aranès era la llengua vehicular de les escoles primàries. En el Consell General hi ha un departament de llengua i cultura, que és on treball era política lingüística de Raval, més no hi ha cap departament d'educació en Consell. A la vez, hauem aquest problema, paradoxa, un altre viatge, de que era part màger de la política lingüística en Aran ser en les escoles. Sense l'escola no hi hauria més aprenents de l'aranès. Més oficialment, el Consell no ha responsabilitat de les escoles. Doncs resulta que cada escola ha autonomia en el seu propi projecte lingüístic. Tenen, cada escola té circumstàncies molt desparieres. Tot això resulta en cada escola primària que interpreta aranès com a llengua vehicular de formes diferents, amb projectes pedagògics diferents. Era la recerca que presentia avui prové de la meva tesi doctoral, que demana com són includiment i exclusió creada i articulada en l'escola aranesa. Ella diu de com ell, que era política lingüística educativa, tracta diferent i cursi de manera diferent, amb diferents exigències de seues pràctiques lingüístiques. Jo i la etnografia en Aran de 10 mesos l'any passat en escoles diferents, produint observacions en classe, observacions en events en general, en la comunitat escolar, en entrevistes amb mestres i famílies, també en un anàlisi textual dels documents oficials de la política lingüística. Per vos donar vera idea de com funciona la escola aranesa, també de treball dels mestres de dia a dia. Aquest horari ve d'una classe de dosau en una escola primària. Doncs, començam amb experts en llengües que he ensenyat en aranès, més, per exemple, si un dia toca exercicis en català, o un dia toca lectura en castellà, pot canviar. Més, era llengua vehicular i per aquesta matèria era aranès. Després hem cursi de francès, investigam i cream, que és ciències naturals, ensenyat en català, exploramat, ensenyat en castellà. Scenaris, que era un programa nou en aquest curs que jo observava, havien escenaris diferents, per exemple, de teatre, escenaris de crear un museu, una sèrie de televisió, etc. Amb la filosofia que el mainatge és autònom i protagonista de son aprenentatge. Donc, són els estudiants que deciden crear, i també jo trobo que això és força interessant, tenen autonomia lingüística. Doncs cada escenari dura 3 setmanes, més o menys, han d'escollir en quina llengua van a treballar. Doncs han un itinerari personalitzat, un paper que, en què ponen la trajectòria d'escenaris. Doncs si en escenari de teatre treballar en català, per exemple, l'escenari següent han d'escollir entre aranès o el castellà, etc. Doncs, som que en aquesta matèria d'escenaris hi ha força complexitat lingüística, força complexitat pedagògica. Després, a viatges d'educació física era ensenyat en francès, depenent de la mestra,
cursi d'anglès, educació emocional en aranès, si me brembi correctament. Mostria acro per vos donar la idea de treball dels mestres, que era força complexa, i a viatges eres me parlava de ui, m'he desbrembat que ara toca ensenyar en català i no en castellà, no en aranès. Doncs és un treball complex i un treball ja de crear, cada mestre creava era seva política lingüística en la seva classe d'Amazon escolar. A la vez, d'abans d'explorar el benestar com concepte, jo volia començar la meva teoria de la precarietat. Neil Springfield define la precarietat com a era inseguretat estructural, financial i existencial, provocada per l'adveniment del neoliberalisme, el desmantellament de les ajudes de l'Estat i la normalització de treball ocasional a curt termini i intermitent. Jo referisqui a sieu a la precarietat en un a la vulnerabilitat, pr'amor era conceptualització de la precarietat soslinye el context neoliberal en què viuem avui i en què eduquem els mainatges avui. La precarietat no és universal en son afecti, en son afect. És a dir, de que veri corsi marginalitzats, gendered, racialitzats, etc., se troben en situacions, dieu, més precàries que altres. Segons Judith Butler, la precarietat és una força compartida que pot ser positiva i negativa. Negativa en el sentit que és una vulnerabilitat compartida corpòria, més també una força positiva en el sentit que és productiva, que poder produir solidaritat entre persones, també hi ha força de que se poden sometre demandes polítiques. La precarietat, al mateix temps que el benestar, depèn d'una agència relacional interdependent. És a dir, depèn d'una ontologia social en què nosaltres depenem dels altres, de les institucions i dels entorns. Quan parlem de la inseguretat, parlem de dificultats de veure un futur a long termini. Guardians del futur poden visualitzar una família sense papers, per exemple. Nosaltres, com a investigadors, guardians podem veure de nostre treball o de la llibertat en nostre treball. Jo, com a doctoranda, per exemple. Eben les nostres llengües, i una interrogació barriera. Les nostres llengües guardians de futur que podem visualitzar. Guardians podem visualitzar l'ensenyament en aranès, en català. Són qüestions incòmodes, més són interconnectades, són la nostra realitat. A terme els nostres projectes de transformació sociolingüística sense tenir en compte aquesta inseguretat seria un projecte sense sentit. Jennifer Fisher prepausa un tipus de pedagogia crítica en ta respone a la precarietat en les vides de l'escola. Segons ell, era pedagogia precària. Dir que la pedagogia precària exprimís una obligació ètica i política als joves, exigís als educadors i administradors ser reactiva i responsable davant les formes d'interdependència i vulnerabilitat que caracteritzen les seves vides. En un vell, les seves accions com a estrictament individuals o divorciades de condicions compartides.
Amb aquest marc conceptual de precarietat, voleria compartir donades de les escoles araneses en què sorgeix era precarietat. Així hi ha una entrevista amb la mestra de substitució que venia de Lleida. Era parlar de la seva experiència d'arribar a Raval. Jo diré, bueno, doncs, com et van cridar a contactar per anar aquí? Era diré, em van cridar un dimecres a les 4, a les 8 estava agafant un bus per allotjar-me aquí. Vaig haver de 4 a 8 a buscar un hotel, el més barat possible, per baixar més el bus. El més barat possible era 50 i em van fer un preu per semestre. Si no, bueno, aquella setmana vaig pagar 50 a la nit, van ser 5 nits. Sí, de fet, a l'hotel vaig dir que era mestra, que venia de fer substitucions de l'escola del poble. Llavors, ahir va ser que em van dir, vale, te fem un preu i em van deixar 10 euros. Però no tenia ni dret a cuina, ni, vull dir, tot això de menjar era a part. Saps? Llavors, la primera setmana que vaig estar aquí vaig fer això. I com se acabava la temporada d'esquí, que també vaig tindre molt mala sort, ells tancaven l'hotel la setmana següent. Mentalment em va afectar. No sé si t'interessa, però mentalment sí. Em va afectar molt perquè és com arribar a un lloc sense saber que a on estaràs la setmana següent i sense tenir ni un lloc segur per tu, saps? I jo demané, vas intentar de demanar persones de l'escola per ajuda de buscar i què et van dir? Van dir que no hi havia res perquè tot que alquilaven era alquiler vacacional, saps? Llavors a la setmana me sortien a 400 euros la setmana, un alquiler vacacional. Doncs aquest exemple il·lustra molt bé la precarietat neoliberal en un poble turístic. I quan els mestres porten tant de responsabilitat de la promoció de l'aranès, com poden assegurar el seu treball quan no se troben en una situació d'allotjament digna? I com podem imaginar d'aprendre o com eri poden imaginar d'aprendre aranès quan ni poden trobar a un viure en curt termini. I això és un problema freqüent de profes o de mestres de substitució que com et projecta de l'escola aranesa i d'haver l'aranès com a llengua vehiculara, pues quan hi ha manca de mestres de substitució, no hi ha moltes mestres que han el certificat de l'aranès o que poden entendre o parlar, ensenyar en aranès. Doncs això tot afecta la política lingüística en les escoles. També voleria compartir aquesta imatge d'un llibre d'una escola diferent en de continuar d'analitzar aquesta precarietat en el treball dels mestres. En la petita biblioteca d'aquesta escola hi havia uns llibres com aquest, llibres en castellà, més d'ame text en aranès imprimit en paper enganxat a tau. També totes les pàgines era a tau, com reemplaçant el text en castellà amb la traducció en aranès. Però quan jo he campat això en aquesta escola m'ha afectat molt, em semblava molt, molt lort perquè de pensar i reflexionar en tot el temps, en tot el labor de crear aquest recurs per en tas mainatges, m'imagini en et
treball col·lectiu, que eren els mestres de parlar, de dir que mira, la manca de llibres en aranès, què podem de acro i un treball i un temps addicional en tot el treball, tot el temps de que ja han els mestres. Doncs era manca de recursos, era precarietat material, laboral, resulte fins final en més de treball entre els mestres. També cal dir que el Consell també publica llibres en aranès, més d'ahir la quantitat força limitada. I també em ve dir en aquesta imatge amor entre el projecte pedagògic, entre pensar en com crear un entorn de benestar i d'aprenentatge entre els mainatges. Ara, Leo, parlaré més de la política d'amor en l'escola. A la vegada, si heu un exemple d'un field note, que amb un anàlisi de la concepció de la precarietat temporal o de la pobresa temporal que viuen en les escoles. Jo parlava amb la Laia i la Raquel, tots els noms són canviats, dues mestres de primària sobre el programa d'escenaris. Aquest any és el segon curs en què fan escenaris, però em van dir que des del curs anterior l'equip directiu va canviar moltes coses, en particular l'oferta d'escenaris i l'avaluació. La Laia i la Raquel em diuen que, com cada escenari dura només 3 setmanes, no tenen prou temps per a treballar en tot o de profunditzar en determinats temes. La Raquel em va dir: canviem el programa cada any, no podem madurar. Aprenem per a causa i el que hem après ara no ens serveix a res. I jo he un altre exemple que també il·lustra aquesta precarietat temporal, aquesta pressa en l'escola, aquest dia d'una altra escola. Vaig demanar a la directora sobre el programa d'ambients, que és similar a escenaris. És el primer any que implementen ambients. Li vaig demanar com anava i em va dir: a veure, jo no creo que el malo és tan malo ni el bueno és tan bueno. Llavors va continuar parlant d'adaptar-se a nous programes, a noves expectatives i instruccions per a l'escola. Aprendre per anar més ràpid, amb més resultats. Va dir: bueno, lo que passa quan els polítics s'avorren. Va continuar parlant i va dir que ara, amb tanta pedagogia que s'ha d'incloure la tecnologia també, hi ha nous reptes per a l'escola. Em va plantejar una pregunta retòrica. Amb tecnologia com el GPS, les calculadores, la intel·ligència artificial, per què fins i tot necessiten més escoles? Va dir que Finlàndia té el millor sistema escolar i els millors resultats dels estudiants i que és perquè els alumnes comencen a anar a l'escola als 6 anys, no abans. Va dir que els estudiants han de ser al carrer, tenir rascades als genolls, sabent que estaran bé, aprenent pel seu compte. I això implica, va dir, que a Finlàndia els pares han de ser pares i no deixar que la tauleta o el telèfon facin la seva feina de criança per ells. Vale, només volia veure a quin temps, quin temps me demora. Doncs en política lingüística, en un context de precarietat, què mos cau? Podem pensar en crear condicions perquè aquest benestar sorgeix. A la vegada, què et benestar? És dinàmic i col·laboratiu, creat via agència relacional. Implica un procés d'aprenentatge recíproc. Les configuracions del benestar se creen
A través de l'entorn social i cultural i les formes culturals, les versions individuals i col·lectius, els afectes, afecti incorporats. Per exemple, cada cultura, cada família, cada persona hauria una definició diferent, una sensació, un afecte diferent de com se sent estar en una situació de benestar, d'estar ben. Cada centre pot definir a massa com volen configurar el benestar i aquest procés de creació col·lectiva ja és un acte radical. Jo penso que és força important que quan pensam de crear un projecte de condicions de benestar de tot i de totes. És essencial que hem això de més buts de l'escolar, en un som que dels adults, no som que dels administradors o dels mestres, però també d'escoltar als estudiants que pensen eri i com quins són els espais, les condicions, les situacions en què se senten en benestar. Jo penso que també com amb la meva tesi doctoral que tracta d'aquesta idea d'inclús i inclusió, exclusió, en l'escola, també la idea d'integració dels mainatges nouvinguts o famílies nouvingudes, que per exemple que l'aranès sigui la llengua d'integració o de cohesió social de les persones. Jo pensi que jo prepausi que millor pensi pensar en un repte de benestar entre tots i d'un benestar inclusiu de tot l'escolar, totes les famílies, perquè quan veiem el repte com era integració, és força malaisit a definir què vol dir d'integrar-se, quin és el model exacte per què han d'integrar fins final a quin punt volen les escoles que s'integren a veres famílies o veri estudiants. No és possible parlar del benestar de la llengua, de l'estatus de la llengua, sense parlar del benestar dels parlants. Ja crec que és un tema molt tractat en treball sociolingüístic. Per parlar de com podem crear el benestar en les escoles, jo referisqui a la política d'amor. Així he posat una citació de Bell Hooks, una investigadora feminista negra que parla molt de era ètica era política d'amor. Diré, tot i els grans moviments per a justícia social de la nostra societat han metut l'accent en una ètica d'amor. Era resposta habitual a mencionar l'amor en contextos intel·lectuals era vergonya. Com, uau, parlar d'amor, bueno, no és tan objectiu, no és tan de bona recerca. Per què? És un tema típicament considerat femení, típicament considerat suau, espiritual, dieu, massa emocional o dieu un terme que és un que té lloc en l'espai privat, més nun com a una política o una filosofia
d'investigació activista. Odieu se considera massa radical, més perquè ja jo crec que ja arribem, sobretot les injustícies sociolingüístiques, que ja arribem al moment d'entrar canviaments radicals. No n'hauria de ser una reflexió radical tampoc, perquè quan parlam de l'escola, quan parlam de treball, d'ser educador, ja donem com... We take it for granted, no? Que hi ha amor en l'escola. Jo pensi que no voldríem enviar els nostres fills a una escola en què l'amor no ha existit. Doncs jo diria que no cal que sigui una causa de vergonya o considerada massa radical en els nostres projectes de transformació social en les escoles. Paulo Freire escriu força sobre la pedagogia d'amor. La pedagogia no són que per aliviar el sofriment dels oprimits, més també la pedagogia en despertar accions de justícia que podrien canviar el món. Hi ha una citació de Berlant que escriu força sobre la política d'amor i diu que ofereix tres causes importants: el coratge de crear millors relacions en tot canviament social, espais en tal testa al malestar de les demandes de la democràcia genuïna, el coratge i la creativitat s'escometen els recursos a posita de tothom, més que més el que a camp de besoin. És important soslinyar que la política d'amor no s'assegura el benestar a 100%, ni d'aliviar a 100% el sofriment de les persones. Jo diria que això és impossible. Ell, la política, hem de responer al sofriment, a la precarietat, però m'ho exigís relacions actives guanyadores entre persones. En condicions de precarietat, no hi ha long termini. No existeix aquesta visualització del futur long. Més d'una política d'amor, és possible visualitzar i crear un futur de benestar per a tutti, a massa. Livingstone diu així: les societats liberades són que poden existir si la mateixa educació és alliberadora i tots els estudiants meriten aquesta deslliurança. Doncs jo he un darrer exemple de les meves donades que jo pensi que mostre la política de creació de benestar, d'una política d'amor i també demostrar que això no és possible de desconnectar de la transformació i la creativitat lingüística. Doncs això passa en una classe de 2º. La Laura, la professora d'educació especial, estava asseguda al costat del Jaime. Ella li va demanar que li donés els estallants, els tisores. Un altre estudiant assegut davant d'ells dos va entrar i va intentar dar les tisores a la Laura, però ella es va negar a agafar-les i va dir que Jaime sí que entén el que havia dit. En Jaime li va lliurar les tisores. La Laura va explicar a la mateixa alumna que ella i el Jaime parlen la seva pròpia llengua. L'estudiant va preguntar: «Qual idioma és?» La Laura va mirar
En Jaime, amb un somriure, i va dir: "Lengua, Jaime, Laura, Laura, Jaime." Jo vaig dir que era cert, el Jaime ho entén tot en aranès, a la qual cosa la Laura va respondre: "I en català, jo parli d'en des de P5 en català." Doncs, d'am aquest exemple, no en som que mostra el potencial d'aquesta política d'amor en tas transformacions sociolingüístiques en l'escola, més també per tornar a la meva qüestió de recerca, de la meva tesi, de com se creen i articulen les fronteres entre includiment i exclusió. En una situació amb un estudiant etiquetat en besoin d'educació especial, etiquetat de neurodivergència, etc. Aquesta frontera que se crea en l'escola entre els estudiants, entre cometes, normals, és que són diferents o és que han besoins diferents. Aquesta política d'amor i de a mi ara terme era amor en el treball que hem en l'escola permite una desfronterització, si acro existe com a paraula, de desmuntar aquesta frontera de qui és incluïda, qui és excluïda, i de crear noves concepcions de belonging, de pertinència. I això jo trobo que és radical. Doncs, per terminar, de morir que no he passat el temps de la meva presentació, més hem de terminar jo qüestions entre vosaltres i vosati. Primer, en quant a benestar, com ha definit vosati com a investigadors o com a educadors, quins mètodes podem utilitzar entre comprendre pràctiques de benestar en escola, com podem observar el benestar o identificar el benestar en escola amb quines metodologies, quins canviaments pedagògics podem fer entre assegurar condicions de benestar entre tots i totes, fins final, entre parlar de la precarietat, els projectes de revitalització de llengües poden haver lloc en contextos de vida precària. Doncs, aquestes són les meves qüestions. Podem tornar a aquesta diapositiva, se cau d'impuls. Voilà, la meva bibliografia. Força gràcies per el vostre temps, atenció, entre Esther, asieu amb jo avui. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Camil, per la presentació, que ha estat molt interessant. Jo crec que, a més, és una presentació que ens trau una mica dels nostres marcs més habituals, eh? Per tant, mos incomoda productivament, diria, eh? Perquè ens obliga a pensar les coses d'una manera una mica diferent. Aleshores, tenim, com que t'has ajustat fins i tot massa al temps que t'havíem concedit, sempre comptem que us agafareu uns minutets de més, tenim un munt de temps per a preguntes i comentaris, i aleshores, endavant. Sí que aturaré l'enregistrament.